El jutjat de Nules ha conclòs la fase d'instrucció del cas Fabra relatiu al conegut afer dels productes fitosanitaris. Junt del president de la Diputació de Castelló apareixen com imputats la seva dona i 6 persones més, entre ells un alt càrrec del Ministeri d'Agricultura del govern de José María Aznar. Les diligències es van iniciar ara fa 5 anys fins que les ha completat el jutjat número 2 de Nules. Hola, bon dia, com estan? Comencem el repàs a la informació d'avui dimarts. 5 anys després d'haver estat obertes les diligències del cas Fabra, la jutgessa de Nules acusa el president de la Diputació de Castelló de delictes com la falsedat documental i l'ànim de lucre en relació al cas dels productes fitosanitaris. A més, una vegada tancat el període d'instrucció, el jutjat també troba indicis de delicte en la dona de Carlos Fabra, en l'empresari Vicent Vilar, la seva exdona i que fora director adjunt de Sanitat Vegetal al Ministeri de Sanitat durant el govern de José María Aznar. Ha sido por fin el juzgado de instrucción número 2 de Nules quien ha incoado procedimiento contra Carlos Fabra y el exdirector adjunto de Sanidad Vegetal, Domingo Cadaía, por una posible falsificación de documentos para obtener autorizaciones de comercialización de fitosanitarios. El procedimiento judicial también implica a la esposa de Fabra, María Amparo Fernández, el empresario Vicente Vilar y su exesposa, Montserrat Vives. El caso de los fitosanitarios comenzó a deambular por los tribunales en 2003 con el fin de investigar la supuesta falsificación de cuños, análisis químicos, sellos y firmas para poder vender los plaguicidas procedentes de una empresa asiática. Tras esta decisión, la juez instructora traslada las actuaciones a la Fiscalía Anticorrupción y a los 8 imputados para que en un plazo de 10 días soliciten la apertura del juicio oral.